tal? Cordials salutacions des de la Balma. Ja per darrera vegada, que no la Balma, que estem ja fregant els 50 programes, les 50 emissions d'entrevistes, però sí, la darrera vegada per aquest curs, aquí, amb aquest indret tan meravellós com és la terrassa de la Còndola, aquest restaurant pizzeria meravellós que està aquí al bell mig del port de Segur de Calafell. Bé, doncs, s'acaba temporada i nosaltres ja, evidentment, que seguirem curs, però ho farem des d'altres llocs i indrets, ja potser més adients i més preservats. I què millor que per tancar curs aquí a la Còndola, i tancar doncs aquest cicle d'estiu, de fet va haver-hi una parada per vacances, que tindrà doncs una bona convidada, la Sandra Suárez, que ja és persona prou coneguda, la presentarem perquè és el que marca el protocol que s'ha de presentar, ja bé, que és la cap de llista de Sumem per Calafell, i que evidentment doncs amb ella farem un repàs doncs de com està la política local, també en general, perquè la Sandra és una persona que segueix molt de prop també la política a nivell del que està passant a Catalunya sobretot. Però primer, la primera pregunta, interessar-me, com ha anat l'estiu, Sandra? Ah, molt bé, moltes gràcies, Joan Enric. Primer, per donar-nos l'oportunitat de poder tenir un contacte amb la ciutadania a través del vostre programa, i després, doncs, això, que l'estiu ha anat molt bé dins de la nova realitat, nova normalitat, o aquesta manera que tenim de viure aquest estiu. No en sortirem o no en sortirem, d'això, què et sembla? Home, n'hem d'en sortir, només faltaria. Jo de per si sóc una persona que sempre intenta mirar la part positiva de tot plegat. I entenc que si tots som conscients i responsables amb els nostres propis actes, doncs n'hauríem de poder sortir, no? Esperem. Sí, intentant que l'activitat continuï. Tu sempre positiva, com deia Sergi. Sí, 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 sí. Bé, espero no acabar com Bengal, Han sigut temps com... No, bueno, d'aquest fin de cap va seguir per altres camins, no? Bé, doncs, Sandra, parlant de camins, jo vull preguntar-te, dintre del teu partit, tu realment, doncs, la marca era Sumem Calafell amb les últimes eleccions, que per ser, hem passat un any i mig, com passa el temps, sí, tant, pràcticament, sembla mentida. Anem ja aviat, començarem enviant precampanyes polítiques, no? Just. I després hi haurà molts canvis de tarannà. Sí? Jo crec que sí. Admirem parlant. Escolta'm, en quina línia tu poses, perquè realment dintre del partit teu, doncs a nivell general, hi ha hagut molts moviments. PDeCAT, que si Junts, que si... En fi, hi ha molts moviments. En quina línia estàs actualment? Jo m'alineo amb el que... On t'estic? Vaja, així de fàcil i així de... És una resposta políticament correcta? No, no, no és políticament correcta, és realment el que sempre he pensat, i jo em sembla que tothom que em coneix i amb els que m'heu preguntat, no? He intentat sempre ser el més transparent possible i explicar. No ser hipòcrita, vaja, en aquesta vida, tot i que la política es caracteritza per això, però intentar no ser-ho. I jo no em moc d'enlloc perquè estic on estava, senzillament això. En el seu... Jo vaig entrar en política a nivell, bueno, com a independent, després em vaig afiliar a un partit i a partir d'aquí doncs vam constituir, ara farà 4 anys o ja els ha fet, un nou partit, els que van voler, evidentment, i continuo estant en el mateix lloc que estava. M'has contestat però no m'has contestat, però bueno... Tu... No, estic al Partit Demòcrata, no... Estàs alineat amb el... Bueno, pel que és el PDeCAT, en aquest cas, el Partit Demòcrata, no t'alinies, o sigui, amb la branca, diguem, de Puigdemont, del senyor Torra i companyia, hi compregues tu o no? Jo estic on estava, o sigui, jo estic amb el Partit Demòcrata, evidentment que Puigdemont ha estat un president de la Generalitat i segueix sent el president de la Generalitat, exiliat, però jo, o sigui, defenso el que he defensat sempre, i per tant entenc que des del Partit Demòcrata se segueixen defensant els pensaments i la ideologia, sobretot del dia a dia i del saber tirar endavant, eh? Vull dir, la finalitat la sabem i tots en som conscients, però realment nosaltres el que volem són solucions, no? I s'han de poder donar algun tipus de solucions que no siguin directament doncs, manifestar i verbalitzar un somni que tenim tots plegats. Té que haver-hi eleccions un dia o altre, si no ara a la tardor, a final d'any, o a molt estirar començaments d'any, primavera, no? Pot haver-hi canvis a Catalunya a nivell dels partits sobiranistes? Com preveus, com veus, si hi ha unes hipotètiques eleccions, com pot anar? Com ho veus? És que jo no m'agrada gens, o sigui, com sempre, perquè a més després veus amb els resultats, no?, que és el que diem sempre,
que l'estadística real és la de, a partir de les 8 del vespre, o un cop recompte, fet el recompte del dia de les eleccions pròpiament dit, perquè a les proves me remito, la d'equivocacions que hi ha hagut al llarg de la història han estat unes quantes. Clamoroses. I de la història recent, precisament, eh? Per tant, entenc que la gent és qui té la paraula i té l'última paraula, no?, en aquest sentit. Crec que la nostra història recent, segons els aconteixements immediats que hi ha al voltant d'un dia, d'una comesa electoral, els resultats poden variar moltíssim. Llavors, que hi haurà diferències respecte a les anteriors, segur, a favor d'aquí, depèn del que hi hagi, no? Parlàvem del tema dels indults, del tema de la taula de negociació entre l'Estat espanyol i Catalunya, depèn de com evolucionin tots aquests temes i també tenint en compte que hi ha gent que no viu de la política del dia a dia i no... I aquesta gent també tenen el mateix dret a votar que els que estan al dia a dia, no? I tot això, bueno, fa un matxembrat que ja veurem el què. Esperem. Esperem que es convoquin, si és que sí, algú es decideix a convocar-les. Escolta'm, Sandra, Calafell va bé o no? Com està Calafell? Tu el veus bé, va bé? Perquè jo és que sento el govern i, escolta'm, es parlen meravelles, que tot va de meravella, que mai vindrà tan bé com ara. Tu estàs, no sé, estem aquí segur de Calafell, per exemple, hi ha unes obres aquí que estan empantanegades fa no sé quants mesos, que no tiren endavant, ha passat l'estiu, ha arribat la tardor. És per dir una cosa, no? Calafell va bé. No, Calafell té moltes mancances i Calafell no va bé perquè tenim moltes deficiències que es maquillen, evidentment, des del govern i que allò que no es pot fer, doncs és evident que a conseqüència de la pandèmia, no? Amb l'excusa de la pandèmia i de tot el que ha paralitzat, doncs ens serveix d'excusa per poder tirar endavant. La brutícia en el municipi segueix existint. Tenim problemes amb el que dius, amb les obres. Els terminis se suposa que n'eren uns i ara en són uns altres. I no se'ns parla, bàsicament, i crec que per damunt de tot el que no se'ns parla és clar. Quan tu parles clar i expliques els pros i els contres, la ciutadania ho accepta. Quan tu dius que sí, que això passarà aquest dia, i per darrere ja estàs dient que doncs no, perquè realment això després així no ha estat, jo crec que principalment aquest és el problema que tenim a data d'avui, no? I d'enterrar-ho tota la resta, eh? Perquè doncs, hem de tirar endavant la Casa Barral. Recordo perfectament, és el primer que m'ha passat pel cap, eh? Recordo perfectament que el projecte de Casa Barral s'hauria d'haver dut a terme l'anterior mandat. L'anterior mandat, estem parlant dels 4 anys anteriors i, com bé has dit tu, han passat un any i mig. I d'aquest any i mig d'aquest nou mandat, ara estem que s'ha adjudicat unes obres perquè ara hi farem un bar, a la part del magatzem d'en Barral, s'han adjudicat aquestes obres. Encara s'ha de fer tota la museïtzació, s'ha d'obrir i de més. És a dir, que passaran 6 anys, tranquil·lament, des del moment que es va dir que s'havia de capgirar la Casa Barral i que es faria un projecte meravellós i que es duria a terme i que ells sí que efectivament tenien projecte, no? O la famosa confraria i la maquinilla, no? En el seu moment el Partit Socialista es va decantar cap a enderrocar la confraria de pescadors i només deixar la maquinilla, que és el que és el bé cultural d'interès nacional, el Becín. A data d'avui tenim obert el centre d'interpretació del món mariner perquè tenim la confraria. Perquè la maquinilla, a data d'avui, encara està pendent d'obrir-se. I la maquinilla s'ha aconseguit una partida pressupostària, una subvenció extraordinària que donarà la Diputació per ajudar a que aquest espai es pugui obrir. Home, amb tot això, després de... Són res, 4 exemples tontos, eh? Però sí, no, és per parlar. Realment vas veient que manca aquesta... aquesta transparència, no? I que al final tothom ha de tenir la possibilitat de parlar i ser escoltat per part del govern i que el govern ha de, si veu que hi ha un clam, canviar d'opinió. Podem parlar que es fa molta política de pantalla? Sí, home, i tant. Eh?
tenim un 100%, no?, amb l'Info Participa, perquè som molt transparents, però a l'hora de la veritat portem mastegat tot i no donem possibilitat a la ciutadania perquè realment s'expressi, no? Jo recordo que tenia un professor de participació ciutadana que deia que els processos participatius s'han de poder normar, i un procés participatiu no és el mateix que muntar una reunió i xerrar. Clar, podem dir que som molt participatius perquè muntem una reunió, però això no és un procés participatiu, no? I crec que s'utilitza molt, però a l'hora de la veritat rasques, i clar que els articles estan publicats dels grups municipals en la web, però per trobar-los tens una feinada. Clar. Llavors, els articles de l'oposició, això dona una puntuació a l'Info Participa, perquè se suposa que ets transparent, però clar, per trobar-los tens una feinada, això no es compta. És una transparència, diguem, entre cometes, doncs. Volem preguntar-te també, realment, tu creus que el govern actua amb prepotència? Degut als últims resultats... Sí, sí. Perquè ara estem preguntant de... No, dels últims resultats que va haver-hi, que van ser, home, no sorprendents, però sí, en cert modo sí, que van sortir de totes les previsions, però que, a part d'això, hi ha els partits que els acompanyen, no? Els que, diguem, del braç alçat, oi? S'actua amb prepotència o no? A veure, s'actua amb la convicció que no has d'arribar a cap acord per aconseguir dur a terme i executar allò que tu penses. Se li pot dir prepotència, se li pot dir doncs, amb autoritat, se li pot dir amb mando de govern, no sé, vull dir, diferents maneres de dir-ho, no? El que passa és que crec que és molt important això que dèiem, no? D'intentar escoltar activament i realment aquelles persones que estan en contra del que tu estàs dient i manifestant, i no fent veure que sí que et tinc en compte, no? Vull dir, ens ha passat amb infinitat de casos, i és important que és evident que la prepotència, que quan tu tens un govern en majoria, digue-li prepotència, digue-li d'una altra manera, però clar, pots executar el que vulguis sense cap mena de problema. I aquí, tot i que el Partit Socialista no té els 11 regidors específics del seu propi partit, sí que té 3 persones, al tenir-ne 9 més 3, no? Té 3 persones que voten el que proposa. I saben perfectament que ho voten perquè són comissionades de les comissions informatives i, per tant, formen part també de les decisions, o si més no, i són presents en les decisions. I això fa que tinguis la possibilitat de tirar endavant tot allò que tu penses. Tema de càrrecs de confiança. Uh-huh. Com els veus? Mira, nosaltres sempre hem defensat la figura del càrrec de confiança, això per començar, i a més no puc mentir, perquè, bueno, podria mentir, però no em dóna la gana, em refereixo que l'hemeroteca sempre, doncs, hi és, no? Nosaltres sempre hem defensat els càrrecs de confiança en el sentit de, si tu vols que un tècnic treballi políticament també, no obliguis al personal de l'administració pública a fer aquesta tasca. I, per tant, defensar que hi hagi persones que donguin un cop de mà a l'equip de govern a nivell polític i que quan marxi l'equip de govern automàticament hagin de marxar i no s'hagin d'emportar una indemnització ni res per l'estil, crec que és una figura que existeix i que es va regular precisament per això. De fet, també, en el seu moment i l'anterior mandat, nosaltres vam defensar activament i cada pressupost, cada al·legació a la plantilla del nou any sempre es feia aquesta al·legació, no? Quan es feia l'aprovació de la plantilla nosaltres sempre fèiem aquesta al·legació demanant que aquelles persones que es tenien contractades a nivell extern i com a autònomes que passessin a formar part de la plantilla i que fossin directors de càrrec, bueno, directors no, càrrecs eventuals, ¿vale? En aquest cas com s'ha fet amb el senyor Abascal. Estem dins del rati, per tant, cap problema. L'únic però que podríem posar és que creiem que és important que duguin a terme aquestes tasques que estipula realment l'EBEB, no? Com a càrrecs eventuals, i que en cap cas puguin dirigir, ni puguin coordinar, ni puguin influenciar a nivell tècnic, no? I a nivell administració. I aquí això és una de les crítiques, i l'altra, doncs, que potser
hi ha segons quines tasques que tenen, bueno, una valoració econòmica potser un cert elevada en comparació a la pròpia plantilla de l'administració pura i dura, que si tu veus les tasques que fan segons quins càrrecs de confiança que hi ha aquí a l'Ajuntament i ho compares amb una fitxa de valoració de llocs de treball d'una persona de l'Ajuntament que té un lloc de treball, ocupa un lloc de treball a l'Ajuntament pur i dur, administratiu, doncs potser paguem el doble del que li paguem a un funcionari o un laboral fixe i potser o interí, i aquí és on hi hauria l'altre segon però que podríem posar. Sí, perquè semblava, i alguns companys teus d'altres partits s'han queixat moltíssim, no, del cost que té per l'Ajuntament, doncs, els càrrecs de confiança. Sí, perquè, però aquest cost va amb posició, no, a la tasca que fan. No? És el que diem sempre. Si no tenim una tasca realment efectiva, no som eficients. I si no som eficients, estem tirant els diners. I els diners no són nostres, els diners són de tota la ciutadania. I per tant, hem de ser el més eficients possibles. Que tinguem una persona duent a terme una tasca a nivell que s'ha de fer des de l'administració, això és perquè volem col·locar algú a dit que no tingui la formació que hauria de tenir segons l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic. Mm. I això sí que és una de les coses que nosaltres critiquem, no? Perquè realment una persona que se n'encarregui de fer segons quines tasques ha de tenir la formació adequada. I a data d'avui, amb els càrrecs de confiança, això no passa. Canviem de tema, ens interessem, amb perquè tots. El temps va passant, sí. Sobre el partit, el teu partit, el vostre partit, partit que ha sigut de govern molts anys, moltes vegades, que ha sigut important, però que bueno, ara actualment esteu passant potser un impàs, no?, després dels resultats de les últimes eleccions. Mm. Quina és la situació actual de l'antiga Convergència avui en dia Sumem, aquí a Calafell? Com ho tenim, això? A veure, espera't, perquè és que, clar, situem-nos. Sí, el projecte que vam encetar l'any 19, que va ser quan vam començar, bueno, a cavalles o a mitjans del 18, és un projecte que el que vol ser és un paraigües, i un paraigües que per això es diu Sumem, on aglutinar diferents persones amb la única finalitat de millorar el municipi. Aquí dins hi ha el Partit Demòcrata, aquí dins hi ha Junts, també. Aquí dins hi ha persones independents que el seu afany és això, volen un municipi millor, entenen i van creure amb el nostre projecte i amb la manera d'explicar i d'entendre el municipi de cara al futur i els plans estratègics que teníem per aquest, i per això doncs estan i continuen donant suport a aquest paraigües que es diu Sumem, on hi cabem tots i realment parlem de municipi i de la necessitat que les necessitats que tenim. Estem i ara ben aviat, si tot va bé, doncs ja us avisarem, intentarem visibilitzar-nos una mica més i intentar aglutinar més força i més visibilitat. Amb la Sandra o sense la Sandra? Home, ara per ara amb mi. Ara tu, però parlo de cara al que pugui venir. De cara a quan? D'aquí a... Quan toqui. A 3 anys. Ja ho veurem, el que passa i deixa de passar. Ara per ara, ja et dic, és un projecte que portem un any i mig. A veure, la data de caducitat encara no ha arribat, ni tan sols la d'avís. O sigui que... en el seu moment nosaltres tenim els nostres estatuts i tenim la nostra manera de triar a través de primàries, naturalment. Nosaltres sí que ho fem com toca. I no imposem després a última hora un cap de llista diferent al que s'ha proposat per l'Assemblea d'Associats i Associades, i a partir d'aquí doncs anem treballant en poder començar a trobar una mica de múscul, perquè estem molt a les beceroles d'allò que podem ser i que crec que serem en poc temps. Realment el tema dels partits sobiranistes, els partits doncs, que formeu un grup, realment doncs sembla que Esquerra Republicana inclús ha pogut agafar el relleu com ha pogut ser en altres llocs també, no? Tu creus que algun dia o altre podria ser possible que la suma d'aquests partits pogués tornar a donar govern estable a Calafell? Sí, home, i tant. Tu ho veus possible? Sí. Sí, sí, clar que ho veig possible, però és que ara estem parlant, és com si estéssim fent aquí... Estem fent... No, però hipòtesis estranya, o sigui, hipòtesis d'aquí a 3 anys,
bueno, 2 anys i mig, sí, més o menys, tenim eleccions municipals. Què passarà d'aquí 2 anys i mig? Com hem d'afrontar-ho? Com ens afectarà realment la pandèmia a tot plegat? Com la situació nacional, la situació europea, la situació estatal influenciarà a nivell municipal? Quines persones hi haurà al capdavant dels diferents projectes polítics que s'encapçalin? Jo crec que són moltes d'aquestes coses, perquè al final Calafell és un municipi gran, perquè som un municipi doncs, dels 10 més grans de la demarcació de Tarragona i dels més grans també del Penedès pròpiament dit, però no deixem de ser un municipi, bueno, com a tot arreu, que al final l'afinitat amb les persones ajuda i fa molt, no? Llavors, crec que a nivell ideològic hi és, hi existeix, hi influencia, però per damunt de tot, de totes les persones que estem al consistori, crec que el Calafell el tenim per davant, si més no, nosaltres segur que és per qui puc parlar, saps? Bé, estem també aquí en un lloc meravellós, el port. Mm-hmm. Un port que ha sigut també lloc de milions de controvèrsies i que sembla que està entrant en una fase nova. Mm-hmm. El port de Segur de Calafell no és un dels grans desaprofitats del municipi, en moltes coses, i que realment doncs, potser ha sigut fins ara, i no sé què passarà ara que el futur, el gran oblidat per moltes coses també, o no? Jo crec que hi ha hagut un gran problema, que és que s'ha utilitzat el port de manera política. I quan s'utilitza alguna cosa en la que hi ha gent com precisament els amos d'aquí, els propietaris, no? que s'hi juguen al pa, doncs és complicat. El port es va construir en el seu moment i la plaça la va construir, la propietat és de l'Ajuntament. La resta de tot el port no és propietat de l'Ajuntament. Nosaltres vam ser molt crítics i de fet ho hem sigut sempre i segueixo manifestant exactament el mateix, que l'Ajuntament invertís prop de 6 milions d'euros en uns locals que no són propietat de l'Ajuntament i que i del 2025, o sigui aquí al costat, perquè es veia molt lluny, però el 2025 està aquí a tocar, sí. Finalitza la concessió i per tant tota la inversió que hem fet pot ser que l'haguem de desmuntar. Biblioteca, centre cívic, ara farem el viver, el coworking i viver d'empreses del port, del Zenit Port, totes aquestes coses, tot això, evidentment s'entén que podrem tornar a optar a aquesta concessió, però això significa tornar a pagar per mantenir aquests serveis. ¿Vale? En el moment que a nosaltres ens va tocar, sempre vam intentar defensar que el que havíem d'intentar era atraure empreses que fossin les que generessin ocupació i riquesa en aquí, no? Fent atractius alguns tipus d'ajudes i de més. S'ha optat per aquesta altra opció, que és la de posar-hi serveis. És una opció que ajuda a dinamitzar, això no ho podem evitar, evidentment, vull dir, això no és així, però a canvi de què? No? Quin cost ens suposa i què representarà de cara al futur? Perquè, clar, imaginem que aquesta concessió no ens la donen. Tenim uns serveis, hem generat una necessitat en la ciutadania. De qui dependrà la concessió? És de la Generalitat i del port, de l'empresa. De fet, l'empresa del port és una empresa mixta, el que passa és que l'Ajuntament només hi té un... Ostres, ara no vull mentir, entre un 5 i un 10% de participació, no sé si és un 10% de participació. Per tant, en un Consell d'Administració és el que dèiem abans, quan tu tens la majoria, tires endavant un projecte i el tires endavant. És evident que el fet de tenir aquests serveis aquí beneficien a tot l'àmbit econòmic que tenim en aquesta zona, però també s'ha de tenir molt en compte la cura de l'espai, i també aquest treball comunitari perquè hi hagi un municipi segur i que les nits doncs, tinguem un espai segur i que hi hagi realment aquesta seguretat que sempre hem demanat. No? I aquí sabeu que hem tingut episodis de vandalisme, o digue-li com vulguis, i s'ha d'anar molt al tanto perquè costa molt construir una bona façana i destruir-la en 30 segons, no? O en un episodi d'inseguretat es destrueix ràpidament, no? I s'ha d'anar molt al tanto, s'ha de vigilar i per això sempre demanem que es reforci tota aquesta vessant de la seguretat. No? Acabo, ja que estem parlant de seguretat i estem al port perquè el temps ja se'ns acaba. Calafell és un municipi segur actualment? Bueno, mira, a nivell objectiu no et puc contestar.
a nivell objectiu, però a nivell subjectiu no som segurs. I per tant, hem de posar-hi remei. És a dir, quan la ciutadania no se sent segura, és que alguna cosa falla. I és responsabilitat de l'administració més propera, i per tant l'Ajuntament, de posar-hi remei. Si no ens sentim segurs, si creiem que hi ha vandalisme, si creiem que hi ha diferents focus, hem de vehicular i crear un pla antixoc que asseguri aquesta seguretat, valga la redundància, no? Tant sigui amb aquests agents cívics que al final van treure del pressupost i ara els volem col·locar a través de plans d'ocupació, ja sigui reforçant la presència visual de la policia en el nostre entorn. És un municipi complicat perquè està disseminat, ho sabem perfectament, però que podem fer molts fronts que ajudin a que la ciutadania se senti més segura, que al final això és el que fa que realment doncs, ens sentim segurs i si hi ha alguna cosa la puguem detectar perquè ens sentim això, reforçats per l'administració que tenim al nostre costat. Molt bé, doncs amb aquest tema de la seguretat i amb aquest tema del port, agraïm moltíssim a la Sandra Suárez que ens hagi acompanyat avui aquí amb el darrer programa des de la Góndola. Seguirem, evidentment, amb més temes de política, de cultura, d'esport, dedicats sempre al nostre municipi també i ja també a la comarca. Molt bé. Sandra, doncs que tinguis molta sort, que vagi molt bé tot. Moltes gràcies i molts ànims a vosaltres també, perquè la Covid ha passat factura a tothom, però als també mitjans de comunicació, als mitjans de comunicació i l'àmbit cultural sou dels que encara costa, i tot el nostre suport, i recordar de nou que la cultura és segura i que s'ha d'apostar per la cultura, perquè la cultura també genera riquesa econòmicament parlant. Ja sé per on te vas. Gràcies, Sandra, de sumament per acompanyar-nos i fins a la propera ocasió. Fins a la propera, moltes gràcies. I nosaltres tanquem ja aquesta situació des d'aquí, des del Port de Segur, des del restaurant La Góndola. Estem rient perquè ens ha entrat la mascota de La Góndola, que és un gat preciós, doncs que el podries enfocar, Miquel, perquè, home, també s'ha fet companyia molts dies i ens ha acollit també ell. Ara es marxa. Agraïm moltíssim amb la Sandra, l'altra Sandra, que és la directora d'aquest centre, d'aquest complex, d'aquest restaurant, d'aquesta pizzeria, que realment ha sigut un dels punts de referència per l'estiu i esperem que torni a ser ben aviat. Des de La Góndola, des d'aquí al Port de Segur, La Balma, avui parlant de nou de política. El pròxim dia, de què parlarem? Pues, potser canviarem el xip. Gràcies a tots i tornarem des de l'altre indret ben aviat. Adéu.